Som a la vinya de la Coma, a Pla de Manlleu. Aquí estem a uns 600 metres d'alçada, Deo Penedès, és terme d'Aigua Múrcia. I aquesta vinya la va comprar la meva àvia ja fa uns anys. I ella en aquella època la va pagar fent un tracte amb l'amo de la vinya, que li pagaria amb la llenya que anava traient del bosc durant els primers anys. Aquí sempre li hem dit el xalet, el meu pare ja li deia el xalet, ell el va arreglar fa anys, a dintre hi ha una llar de foc i va fer un dipòsit d'aigua. Aquesta vinya és de Parellada Montònova, i la fem servir actualment per fer l'Elisenda, que és un clàssic penedès, que fem un cupatge 50% xarel·lo de les vinyes del pare, del Penedès, i un 50% de parellada d'aquesta vinya, que és de la mare. I d'aquí surt l'Elisenda, que és el clàssic penedès. I des d'aquí dalt, de la vinya de la Coma, i amb aquest clàssic, que és l'Elisenda, volem acomiadar aquesta brema 2021, una brema que ha sigut llarga i dura, però de molt bona qualitat. Salut!